Establiments de restauració mòbils, food truck i seguretat alimentària. Garantim la seguretat dels aliments que preparem. Les bones pràctiques de manipulació. En una food truck es manipulen aliments en un espai de dimensions reduïdes. Les bones pràctiques d'higiene en la preparació, l'emmagatzematge de matèries primeres i la venda són fonamentals per evitar la contaminació encreuada. Per evitar la contaminació encreuada, hem de seguir les 4 normes bàsiques: rentar-se les mans i netejar, separar, coure, refredar. Ens hem de rentar les mans sistemàticament abans de manipular els aliments, després de manipular aliments crus, després de mocar-nos, esternudar o anar al vàter. La instal·lació i l'equip els hem de mantenir nets mentre treballem. Els hem de netejar amb aigua i sabó i després de netejar-los sempre cal esbandir-los. N'hem de fer una bona neteja i desinfecció al final de la jornada. Hem de deixar lliures les zones d'emmagatzematge per fer-ne possible la neteja. Per netejar, primer hem de retirar la brossa i les restes d'aliments i a continuació aplicar el detergent. Esbandir. Aplicar el desinfectant en la concentració que assenyala el fabricant i esbandir correctament. Hem de tenir una cura especial de no utilitzar la mateixa superfície de treball o estris de tall per a aliments crus que per als cuinats o a punt per consumir. La cocció és la nostra barrera per evitar que els microorganismes estiguin presents en els aliments que elaborem. Hem de preparar els menjars amb la mínima antelació possible abans de consumir-los i, quan això no sigui possible, els hem de refrigerar immediatament. Si només disposem d'una pica, només ens podem rentar les mans o els estris. Hem de netejar els aliments en un atuell. Podem utilitzar la pica si només s'utilitza per netejar. La neteja s'ha de fer sota un raig d'aigua. La pica l'hem de mantenir lliure d'estris. Si utilitzeu vaixella reutilitzable, heu de tenir rentavaixelles o recipients tancats per traslladar la vaixella bruta fins on podeu emprar un rentavaixelles. Si necessiteu anar al lavabo, cal que en busqueu un de ben equipat. Així us podreu rentar les mans correctament. Quan no treballem, guardem el vehicle ben tancat per evitar que hi entrin plagues. Trobareu més informació sobre les bones rutines a la guia de pràctiques correctes d'higiene per als establiments de restauració mòbils. Agència Catalana de Seguretat Alimentària. Generalitat de Catalunya.